Defenderemos el estatut aprobado por el Parlament en su integridad. Pascual, apoyaré la reforma del Estatuto de Cataluña que apruebe el Parlamento de Cataluña. Vol dir que no ens poden aplicar la tècnica del café para todos, que és d'on ha plorat la criatura, d'on hem patit durant aquests últims 25 anys. Vull adreçar un missatge en aquest sentit també del tràmit per Madrid, un missatge de confiança en el país. No sabem en què ens trobarem exactament, però res d'actituds de renúncies i rebaixes prèvies. Jo crec, president, que no ens hem equivocat. I demano, en aquest sentit, coratge per defensar allò que aquest Parlament ha aprovat. Si volen l'acord, s'han de moure i s'han de moure molt. Sobretot en allò que us deia, finançament, nucli bàsic de l'Estatut, definició de Catalunya des d'una òptica nacional. El Partit Socialista i Convergència i Unió, i en aquest cas quan dic el Partit Socialista vull dir el Partit Socialista a nivell espanyol, han fet un acord de gran calat i encaixa d'una manera més que raonable en el conjunt de l'interès general espanyol. Volem l'acord des de Convergència i Unió, però no a qualsevol preu.